L'alpinista Juan Carlos Vizcaíno ha estat rebut a l'Ajuntament per l'alcalde Carles Ruiz i la regidora d'Esports Pepita Miret. Vizcaíno és el primer viladecanent que aconsegueix coronar el Xixapangma, una de les muntanyes de l'Himàlaia. L'alcalde ha entregat a l'alpinista una placa en reconeixement al seu esforç i a l'èxit que suposa atacar un 8.000. I nosaltres hem volgut donar-li un petit record de, de, de l'Ajuntament per, per pensar en aquest dia, en aquesta gesta que ha fet, també pel, per, mostrar el seguiment que hem fet, tant des de la televisió local com des d'aquí mateix, del que feia. Ara també li he dit que segurament el millor record el té ell i no se li de poder tot això que ha passat i tot això que ha suposat aquest ascens, eh, crec que són d'aquelles sensacions que no oblides mai a la vida. També és un poquito de reconeixement al alpinismo, a la muntanya, que és el que també, d'alguna manera, tratamos de promocionar aquí en Viladecans i en, en tot el món. ¿no? Però, vamos, muy contento a nivel personal y, por otro lado, también a nivel, podemos decir, de, de la actividad del alpinismo, pues también muy, muy contento. Vizcaín ha explicat les etapes i els riscos que han viscut l'expedició que el passat 2 d'octubre va coronar el Xixapagma. L'alpinista ha destacat que ara toca gaudir del moment i que més endavant ja es marcarà nous reptes.